vegades costa perdonar, però que ell ens ho va demanar. Perdono aquests animals que van matar un home bo, demòcrata, intel·ligent, al servei d'un poble. Els hi feia nosa, tenia la veritat, i això costa molt. Hi ha dies que és difícil ser fidel a tot això, però no podem renunciar, perquè si renunciem nosaltres, Catalunya està fotuda. I necessitem Catalunya, volem la República Catalana, no podem viure sense ella. Visca la República Catalana! Visca!